Què és la sala Entre Tots? Doncs per mi la sala Entre Tots és un espai diferent, molt innovador, en el qual una entitat cultural, uns gestors culturals, com són els de la sala teatre, s'han posat en contacte amb els seus espectadors i han creat un marc de diàleg, un espai de diàleg per conèixer realment què pensen els espectadors de la seva programació. Penso que és una proposta de risc, una proposta arriscada i a la vegada una aposta per la transparència, perquè no és habitual que una institució com la sala teatre es despulli, per dir-ho metafòricament, davant dels seus espectadors, els expliqui totes les seves interioritats, des del pressupost fins a la seva configuració arquitectònica, com aquell qui diu, i per tant els expliqui quins són els condicionants amb els quals treballen a l'hora de programar espectacles. Doncs em vaig animar a participar perquè fa temps que coneixia la sala perquè vivia aquí a prop, però vaig començar a ser espectador des del naixement del meu primer fill fa 4 anys. Crec que respecten als nens, no? És una programació per gent petita, però de qualitat. Llavors, quan va sortir la possibilitat de participar, creia que, encara que no sabia si podia aportar molt, era un aspecte que m'interessava molt i com a espectador a mi jo podia donar una opinió diferent. Què n'hem tret de les sessions que s'han desenvolupat? Jo crec que el més important que n'hem tret és que hi ha un vincle afectiu més important del que sembla entre un espai com la sala i els seus espectadors. I també una altra conclusió, els espectadors no tenen tantes ganes de programar un espectacle com d'intervenir en millorar la seva gestió des del punt de vista de la comunicació, des del punt de vista del confort de l'espectador, i per tant ells entenen que hi ha una direcció artística i que la direcció artística ha de fer la seva feina, però com a espectadors volen reclamar, per dir-ho així, algunes millores o algunes coses que ells creuen que poden fer per millorar aquest espai. Repeteixo, i és la gran conclusió, tenen un vincle afectiu molt important. L'experiència ens ha donat un punt de vista nou, ens ha obert el nostre punt de vista. Nosaltres pensàvem sempre en les arts escèniques per nens fins a 5 anys, que és el que tenim, i ens ha permès veure com són fins a joves. Ens ha donat un punt de vista nou i coses noves que fins ara no coneixíem. Què n'he tret de participar en aquest projecte? Doncs la veritat és que, sobretot, m'ha omplert molt. Crec que m'he portat més coses que de les que he pogut aportar perquè he conegut com funciona la sala per dintre, les dificultats de fer una programació per tema d'espai, per tema de pressupost i tot el treball, tot el carinyo que li aplica l'equip de la sala per poder fer una temporada com fan després. Serà obert a tothom perquè l'hem fet entre tots. La programació 2017-2018 de la sala serà diferent gràcies a aquest projecte de la sala Entre Tots i sobretot serà, com sempre, un plaer. Aquesta temporada de la sala farà que els espectadors creixem com a persones.